El camí de ronda és el punt d'unió entre el mar, la terra i els pobles que en formen part, des d'on veure el batec incessant de les ones i sentir l'esclat de la tramuntana. Un sender construït en la memòria col·lectiva. En diversos punts del camí trobem tanques i murs que acaparen la bellesa de la terra, una usurpació il·legítima en mans d'uns privilegiats que n'impedeixen el pas. El capital posa les urpes amb xalets, hotels, jardins privats i altres estructures del desastre. La urbanització i la pressió turística no entén de regulacions ni límits, una agressió sense aturador. La devastació capitalista avança sobre el territori a cop de talonari i fa de la Costa Brava un producte en venda. Un aparador per a l'oci, una façana per al mercat de l'especulació, per reunir-se i celebrar els seus guanys. Els jardins de Cap-roig són propietat de la Caixa. El festival és el capital financer netejant la seva imatge a través d'una cultura pensada per ser consumida i no viscuda. Una imatge que necessita dosi de maquillatge per dissimular les inversions en armes o l'especulació sobre l'habitatge. Obrir el camí és un pas per reapropiar-nos d'allò comú, per acabar amb les fronteres de la privatització especulativa, esmolar l'autodefensa. Som la terra que es defensa per trencar amb les imposicions d'un sistema capitalista ecocida i colonial. Però sobretot és permetre el pas ferm d'una natura desbocada, l'estrèpit de les onades sobre les roques i una Costa Brava que torni a ser.